Recording in progress. Bon dia, benvinguts, benvingudes als qui us incorporeu a la sessió després d'aquesta pausa que hem fet. Benvinguts, benvingudes també als que us incorporeu de nou a aquesta hora a la segona jornada de l'Escola d'Estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Una escola d'estiu en la que estem parlant aquests dies de la transformació dels serveis públics. En aquest cas, ara posem la mirada en les polítiques socials de garantia d'ingressos. La situació de pobresa que afecta molts ciutadans i ciutadanes té un impacte molt gran en els serveis socials de les diferents ciutats. Ho sabeu perquè ho treballeu diàriament. Això és un impacte que pot arribar a fer que aquests serveis es col·lapsin per aquestes peticions. Per això, en els darrers anys han aparegut diverses ciutats iniciatives que s'orienten cap a dos objectius. D'una banda, crear prestacions i ajudes que siguin més eficaces en la lluita contra la pobresa, i de l'altra, a dotar-se d'un espai d'atenció i de gestió d'aquestes prestacions separat del procés habitual d'atenció social. Alhora, la pròpia Diputació de Barcelona, a través, en aquest cas, de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, ha liderat un procés de reflexió i transformació d'aquestes polítiques a la província de Barcelona. L'objectiu d'aquesta taula que ara comencem i que porta per títol Experiències estatals de reorganització dels serveis socials amb la implantació d'un nou model de garantia d'ingressos és conèixer les experiències que actualment s'estan desenvolupant a Palma, a Madrid i també a la província de Barcelona. I un segon objectiu que ens fixem és debatre sobre l'impacte que estan tenint i també els límits. Per parlar de tot això, els presento els tres ponents amb els que comptarem a partir d'ara. Comencem per José Ignacio Santas García, és conseller tècnic de Coordinació General d'ACFI i Benestar Social de l'Ajuntament de Madrid. Ha estat cap de departament, director i treballador social al Centre de Serveis Socials. Ha estat també primer premi Bones Pràctiques de Serveis Socials i finalista del projecte d'intraemprenedoria Innovando Juntos. També ha fet de treballador social a diverses associacions i a ONGs. José Ignacio, buenos días, bienvenido.
Buenos días a todas. Gracias. Els presento també a la Catalina Trobat-Esbert, és diplomada en Educació Social per la Universitat de les Illes Balears i llicenciada en Pedagogia per la UNED. També és experta universitària en programes de suport a famílies en la primera infància en els àmbits socioeducatius i sanitari. Ha estat coordinadora general de Benestar i Drets Socials de l'Ajuntament de Palma. Catalina, bon dia, benvinguda. Gràcies, benvinguda i gràcies per ser convidada. També estan veient a la seva pantalla Miquel Àngel Manzano Rodríguez, és cap de la secció de suport al desenvolupament i la innovació de serveis socials bàsics de l'àrea d'igualtat i sostenibilitat de la Diputació de Barcelona. Miquel Àngel, bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies. Comencem interpel·lant a la Catalina. Li preguntem, ens podries explicar quina ha estat la política que ha dut a terme els darrers anys l'Ajuntament de Palma en el camp de les prestacions i també de les ajudes econòmiques, precisament per pal·liar aquesta vulnerabilitat de la que parlàvem a la introducció, i com valoreu l'impacte que han tingut aquestes polítiques que heu aplicat? Començaré explicant que era un aquest de fer més fàcils les prestacions econòmiques que són competència municipal. Era un dels objectius que ens havíem marcat i dir que el temps Covid va ajudar a accelerar tot allò que era el nostre pla de feina que ens havíem marcat el mandat 15-23 en quant a millora de les ajudes econòmiques. Perquè el moment Covid, a tots els serveis socials, m'imagino que compartim que va ser el moment en què havíem d'ajudar més àgilment i aleshores centrar-nos en allò que era fer una resposta àgil i immediata, no? I fet aquesta introducció, dic que el que hem fet en matèria de prestacions econòmiques ha estat reglamentar el nostre reglament de prestacions, del qual penja un catàleg que revisa anualment en base en aquests principis que teniu en pantalla, no? Primer de tot, centrar-nos en que les ajudes econòmiques no són subvencions. A Balears ja teníem una modificació de llei que així ho permetia, i el que passa és que ens va facilitar molt més encara quan entra en vigor un decret llei 722 de llei de prestacions econòmiques de les Illes Balears que regula que les prestacions econòmiques municipals surten fora del marc de les subvencions. Aleshores, això ens facilita aquest segon punt, que és la garantia de prestacions de cobertura de necessitats bàsiques. El fet de que no siguin subvencions ens ha permès més fàcilment deslligar aquella ajuda dinerària d'allò que és un pla de feina, no? I d'aquella manera el que hem fet és diferenciar el que són les prestacions municipals per necessitats bàsiques d'aquelles de suport social. Aquestes concretes de necessitats bàsiques el que fan és necessiten d'una valoració professional prioritària, però no necessiten d'un pla de feina, no? Aleshores, això ens ha ajudat a poder separar bé allò que és garantir una prestació econòmica d'allò que és el dret a la intervenció social que va amb unes altres ajudes. Una mica tornem enrere a la diapositiva, ja t'avisaré quan. D'acord. La tercera cosa que ha basat aquesta reglamentació de les ajudes a l'Ajuntament de Palma ha estat fer-les totes compatibles i complementàries amb qualsevol prestació de dret o amb qualsevol rendiment de treball sempre i quan no passi els topalls de barem d'ingressos, no? I després, les dues darreres que van juntes, no? Un increment significatiu del pressupost i una adaptació de les quanties de les ajudes i una adaptació de les quanties del que és el cost de vida de la ciutat, no? Aquests dos van lligats perquè després de, precisament, el de Diputació participar una jornada de garantia d'ingrés on vam descobrir el salari de referència local, no? Aleshores, ens ha estat un instrument molt útil que va marcar que el cost de vida a Palma per una persona era
1.400 euros per una persona sola i ens ha estat un instrument molt útil per poder justificar i adaptar, no?, quina és la quantia, quin és el barem d'ingressos que s'han de tenir per en el mateix temps a ser complementàries, no?, i poder viure a Palma d'una manera digna, no? Aleshores, arribem a un equilibri d'elevar els barems d'aquest catàleg de prestacions, el barem d'entrada en el salari mínim interprofessional. És a dir, totes aquelles persones que estan per davall del salari mínim interprofessional tenen dret a una ajuda municipal de l'Ajuntament de Palma, no? Augmentam també el que són les quanties garantides, és a dir, allò que li deien la senalla bàsica, que són les ajudes per necessitats bàsiques, i clar, augmentant barem, augmentant quanties, evidentment, hem hagut de fer un augment molt significatiu de tota la cartera de prestació municipals, que el 2015 estava en 4 milions d'euros i actualment està en 10, no? Tot això, tot aquest marc, ara sí passam a la segona diapositiva, tot aquest marc de treball referencial, de documents, el que ens has permès és tenir un cos tècnic i metodològic, però també administratiu, per poder separar organitzativament la garantia d'ingressos de la intervenció social, no? I hem muntat una oficina LOC social, que després us explicaré, l'EPAS, que és una oficina de triatge, i dins una mateixa casa, que són els serveis socials municipals de Palma, té dues teulades. Una, garantim la cobertura d'ingressos mitjançant prestacions econòmiques, sempre que hi hagi insuficiència, i a l'altra teulada garantim el dret a la intervenció social, el suport, l'acompanyament, les cures, sempre i qual sigui voluntari i consensuat, no? Que jo crec que és el gran marc transformador, diferenciar una cosa de l'altra i no de fer dependre sempre i en qualsevol circumstància la intervenció social dels ingressos o els ingressos de la intervenció social. Així crec que tenc primera pregunta-resposta. Gràcies, Catalina. Anem ara cap a l'Ajuntament de Madrid. Nacho, en vuestro caso, ¿cuáles han sido las políticas que habéis aplicado? Bien. A ver, ¿se me ve? Perfecto. Sí, sí. Le vemos y le escuchamos y ahora vemos la presentación. Vale, perfecto. Bueno, nuestro marco es diferente al que plantea Catalina. En Madrid estamos sujetos a la ley de subvención, nuestras ayudas económicas están sujetas a la ley de subvenciones y a lo que establece la ley, la 785, en cuanto al reconocimiento subjetivo. Es decir, nuestras ayudas económicas están todas bajo la ley de subvenciones. Y además la ley nuestra de servicios sociales de la comunidad autónoma no da pie a otra interpretación. Ha reconocido, es de diciembre nuestra ley, pero reconoce nuestras ayudas como condicionadas, no garantizadas. Bien. Entonces, un poco este es el marco legal en el que nos movemos. Con este marco, en el ayuntamiento se aprobaron unos acuerdos el año pasado para modificar el sistema de ayudas económicas, que luego a lo mejor os explicaré un poquito mejor. Pero bueno, nosotros en cuanto al marco también institucional, indicaros que somos un ayuntamiento muy descentralizado, es decir, la función de planificación corresponde al área de gobierno en la cual trabajo, sin embargo, la función de la atención corresponde a cada uno de los distritos, de los 21 distritos que corresponden a la capital, ¿vale? Tenemos, en cuanto a ayudas económicas, las de emergencia social y las de especial necesidad, en las cuales hemos dividido el concepto entre prepagables y pospagables, que son las que se hacían hasta que hemos hecho estas reformas en las que estamos insertos. La situación pre-COVID era una enorme dispersión de coberturas, cuantías, los procesos, los productos que se ofrecían. La inequidad era tremenda en cuanto al volumen al conjunto de los distritos de la capital. Luego llegó el COVID
y nos encontramos con aquellos temas de las cestas de alimentos que se entregaron más de 16 millones de euros en este concepto. Y entonces ahí fue cuando se creó la tarjeta familias, que es el producto sobre el que ahora estamos centrándonos más, en la cual lo que se hizo fue incorporar el sistema de prepago que no existía, modificar las ayudas económicas que antes eran anuales al concepto plurianual. Teníamos esa locura que las ayudas económicas se tenían que acabar en noviembre porque en diciembre había que justificar y el usuario tenía que volver a hacer una nueva solicitud en enero, ¿vale? Entonces, digamos que se regularizó el prepago, la plurianualidad, se dictaminaron instrucciones para extender la productividad al funcionariado que tramitaba tarjeta familias y luego se ampliaron los diferentes límites que teníamos en cuanto a las ayudas económicas que manejábamos, ¿no? Entonces, así esto fue lo que conseguimos, o sea, las reformas que se impulsaron tras el COVID, ¿no? Y se aprobó el año pasado unos acuerdos por unanimidad en el Pleno Municipal, en la cual se establecía que se iba a crear un sistema de convocatorias, se iban a establecer criterios homogéneos y se iban a crear unidades de gestión independientes a los centros de servicios sociales, ¿vale? Y así, en resumen, lo que os puedo contar luego, os daré más detalles, pues un poco las líneas principales han sido reforzar el acceso, en el cual se incrementó la plantilla entre un 17%, fue entre trabajadores, trabajadoras sociales y personal administrativo. Se establecieron procesos de estandarización para limitar las diferencias entre distritos. Figuraros que la cuenta que hacíamos es que uno de cada cuatro madrileños tenía que cambiar de distrito para que tuviéramos una equidad en cuanto al reparto de tarjetas. Hemos acelerado las ayudas. Esto sobre todo ha sido a través de todas las consultas. Ya no se pide ninguna documentación al ciudadano, únicamente aquella que no obre en poder de la administración, que prácticamente viene a ser cuando alguien empieza a tener el pasaporte NIE, DNI, quiere decir que prácticamente nos cerramos al tema solo de la identificación. Estamos separando lo que es la intervención social de la prestación en el cuanto al procedimiento, porque todas nuestras ayudas están condicionadas a una valoración y a una valoración o prescripción facultativa y a la aceptación de un diseño de intervención, ¿eh? O sea, nosotros nos movemos en este marco. Hemos aumentado la cobertura. Con la creación de la tarjeta familias hemos creado un producto que es digno, que es decir, que es una tarjeta como la que cualquiera de nosotros tenemos en el bolsillo. No hace falta decir que vienes de servicios sociales, ni porque había diferentes productos en diferentes distritos en los cuales la gente prácticamente tenía que explicarle a la cajera o al cajero del supermercado de dónde venía, con lo que ello supone, ¿no? Hemos aumentado en transparencia, porque sea ahora mismo son públicas, ¿no? ¿Qué cuantías se dan dependiendo del número de personas? Antes no era así, ¿vale? Se han estandarizado los procesos y en cuanto al concepto en el que estamos trabajando con la tarjeta familias es de alimentación y cobertura de necesidades básicas, ¿vale? Entonces, estas han sido un poco las líneas en las que hemos trabajado y luego, si queréis, os comento un poco más a nivel organizativo cómo estamos definiendo todo este tema de las ayudas económicas, también con el nuevo marco que el IMV ha marcado. Pues si tenemos ocasión de ampliar estas informaciones, muchas gracias. Anem ara cap a la Diputació de Barcelona. Miquel Àngel, quina és la vostra proposta en política de garantia d'ingressos? Hola, moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies a tothom per assistir a aquest seminari. Aquesta taula rodona de l'escola d'estiu. La Diputació de Barcelona en aquest mandat va agafar com a línia prioritària dintre dels seus projectes transformadors fer una proposta als municipis de canvi en les seves polítiques de garantia d'ingressos i canvis que impactarien també en l'organització de serveis socials. Aquest projecte transformador s'ha desenvolupat durant 3 anys, ja està en implementació i ho hem explicat diverses vegades, però avui intentaré fer un recorregut més sintètic sobre les potencialitats d'aquest projecte. Inicialment, i Nacho ja ha posat el tema de si les
prestacions de garantia d'ingressos van lligades a la intervenció social o no hi ha intervenció social. Sabeu que en serveis socials hi ha un debat llarg en els darrers temps on com es ve a dir que les prestacions, la garantia d'ingressos no és competència dels serveis socials. La garantia d'ingressos ha d'estar subjecta a prestacions autonòmiques, prestacions estatals, altres sistemes, però els serveis socials no haurien de tenir un paper dintre la garantia d'ingressos. És un debat llarg en el temps. En tot cas, nosaltres ens hem situat en una versió més possibilista, on diem, segurament seria desitjable que les prestacions estatals i autonòmiques cobrissin totes les necessitats bàsiques de les persones, però la realitat és que no és així. No és així i, per tant, és una desresponsabilització dels serveis socials no tenir uns programes propis de garantia d'ingressos. A més, a nivell local, tenen altres justificacions. Si nosaltres deixem les prestacions de garantia d'ingressos únicament a la inseguretat de les deficiències que trobem en altres sistemes, els costos restauratius de les situacions que ens trobarem als ens locals seran més alts que els costos preventius de tenir un sistema de garantia d'ingressos local. És una asseveració que segurament caldrà que sigui demostrada, però és intuïble que té un cert sentit per les experiències que tenim. Per altra banda, després també tenim un problema en el territori, que els costos diferencials de vida que hi ha en el territori no poden ser cobertos amb prestacions generalistes, autonòmiques o estatals. Per tant, aquí creiem sí que té un paper el món local en poder igualar condicions de vida i equitat en el territori en base a la seva acció dintre de la garantia d'ingressos. I després, un altre fet que crec que tothom compartirem. Cap sistema de garantia d'ingressos estatal autonòmic visibilitza i posa com elegibles tots els col·lectius que es mouen en les nostres ciutats i pobles. Hi ha gent que sempre queda invisible. Queda invisible per moltes raons, pels requisits de les prestacions o per moltes raons. I això s'ha d'abordar des del món local. De fet, aquest procés que estic dient està en marxa. Reconeixem que l'IMU ha creat un nou paradigma, que la renda garantida en aquests moments té un paper que no tenia fa 10 anys, que també els món locals fa uns esforços de racionalització, doncs en aquest entorn de racionalització on creiem que nosaltres hem d'entrar en una nova proposta de model. I aquest model es basa en tres principis. Primer, que sigui multiprofessional i sigui més llegible. Que siguin clares les prestacions que donarem i a qui se les donarem. I, per tant, no podem tenir 200 prestacions, hem de compactar i tenir poques prestacions, però molt adreçada a les necessitats que volem cobrir del món local. Aquest sistema ha de ser esglaonat amb els altres sistemes. No podem crear un sistema propi local que no sigui esglaonat i que no compli la seva funció. Però sí que hem de saber que tenim els més pobres com a objectiu prioritari, però tampoc hem d'oblidar els que estan just en el límit que per un tema de legítima política és necessari cobrir també. Òbviament, una prestació no pot penalitzar unes persones que vulguin millorar. Per tant, ha de ser compatible amb les rendes de treball i amb altres prestacions. I hauríem de trobar un sistema coherent d'avaluació dels ingressos de les persones que siguin elegibles. I aquí, mentre a Catalina ens deia que fem servir el salari mínim interprofessional, nosaltres hem de trobar un indicador, hauria de ser l'IRSS aquest indicador, però té les seves deficiències, que ens garantís quin és el nivell d'elegibilitat d'aquestes persones. I un sistema multinivell en el sentit de que ha d'haver uns mínims garantits que podria generar l'IMV, ha de veure un cost diferencial a Catalunya i una millor cobertura que pugui fer la renda garantida cobrint rendes d'habitatge, i després el món local podia adreçar-se més als exclosos, a les despeses d'acumulació, vol dir de progrés social, i tot sobretot a les despeses bàsiques i a les urgències. Tot això tindria que ser dintre d'un entorn d'unes responsabilitats clares, institucionals i una lleialtat institucional. I això tenim una dificultat. En aquest cas, hem establert un model que hem ofert als ajuntaments en base a 6 prestacions, un ajut de local de suficiència material adreçat a qualsevol despesa per poder viure dignament, que tenia una modalitat bàsica complementària, un d'ajuts d'accés i manteniment de l'habitatge, uns ajuts municipals d'infància, ajuts puntuals per béns i contingències, ajuts per l'accés a serveis de promoció i l'urgència social. Nosaltres creiem que aquests 6 tipus d'ajut podem cobrir totes les necessitats que té el món local en aquests moments. I també creiem, pel que deia de la legitimitat, que l'accessibilitat a aquestes, l'elegibilitat dintre d'aquestes 6 prestacions ha de ser diferent.
i hem de focalitzar molt en la gent més exclosa, les necessitats més, diguéssim, adreçades a les necessitats bàsiques i a la subsistència, però hem de poder incloure com elegibles les famílies en situació no tan de carència, privació material, però que necessiten una ajuda en el seu progrés social. I, per tant, aquestes ajudes tenen un nivell de legitimitat molt més alt que les ajudes a suficiència. I aquí deixaria ja la meva intervenció. Moltes gràcies, Miquel Àngel. Hem vist com en els tres casos s'avança cap a models més eficients, més accessibles i adaptats a les necessitats de la ciutadania. Tornem ara a conèixer més detalls del cas de Palma. En aquest cas, Catalina, vosaltres ja fa temps que veu instal·lar una oficina de tràmits de prestacions en el centre de la ciutat. Ens agradaria conèixer quin impacte ha tingut, tant des del punt de vista de l'atenció a les persones com de la pròpia organització dels vostres serveis. Per equitat, com parlava en Nacho, que una passa per a l'equitat és que tothom entri per al mateix triatge, no? I per aquella diapositiva que us he explicat abans, que entenem que és una mateixa casa on separa una garantia d'una altra, però que segur que ha de ser un servei que els ha de garantir les dues, a l'entrada del triatge va complementada amb una... És una mica difícil d'explicar. L'entrada de triatge té dues entrades. Una real, on se dona cita per fer una valoració professional d'aquella necessitat i és on se deriva un dels 10 centres de serveis socials municipals que tenim a la ciutat, o bé queda només amb un tema prestacional que se gestiona bé des del triatge. I va complementària amb aquesta oficina d'atenció a la ciutadania que garanteix el dret a l'atenció presencial. És a dir, aquesta oficina de ciutadania el que hem fet és un punt d'atenció on 4 treballadors socials en directe, no auxiliars informadors, no aquesta oficina de triatge que primer fa un buidatge de la teva situació, sinó en directe, sense cita prèvia, se fa demanda, informació, assessorament i recepciona tot allò que són demandes de certificats i sol·licituds per a diferents tràmits, no? Per poder accedir a un increment vital, a una renda social garantida, que és la renda social autonòmica d'aquí de les Illes, que quan va néixer l'ingrés mínim vital va quedar cobrint altres perfils, on l'ingrés mínim, allò de ben bé era com a igual que l'ingrés mínim vital, i aleshores quan sorgeix l'increment vital, la renda social autonòmica, en lloc de desaparèixer, que hauria pogut desaparèixer, queda fent alguns dels perfils, que complementant alguns dels perfils que l'ingrés mínim vital no arriba, no? Però té el mateix funcionament. Aleshores, també se mos demanen certificats de vulnerabilitat, doncs, per obrir comptes corrents, per bancaris, per moltes altres coses que vosaltres ja sabeu. I al mateix temps, mantén una guia de recursos i serveis perquè podria ser, si anessin més enllà de fer convenis amb altres administracions, podria ser allò semblant a una finestra única. El que és important és que es pot venir qualsevol dia sense cita prèvia i se resol qualsevol de les informacions. Si podeu canviar de diapositiva. Quin ha estat el resultat de l'impacte des que van crear aquesta oficina d'atenció a la ciutadania? Aquesta oficina d'atenció a la ciutadania la van crear el novembre del 2020, tot i que dos primers mesos no tenim dades. Durant el 2021 va atendre 10.282 persones i el 22, 9.452 convois. Com veus, aquests darrers tres mesos ha pujat una mica. Encara no podem marcar una tendència, sí, perquè només és dos anys i només és el 21 amb impactes de Covid, però sí preveu una mica els ritmes habituals de demandes de serveis socials i especialment de cobertura de necessitats bàsiques, més que d'acompanyament i cures, perquè les temporades d'hivern és quan nosaltres Palma tenim més necessitat de complementar ingressos, no? Aleshores, això que fa? Això també fa
desburocratitzar, igual que el sistema de prestacions el complementa per poder dedicar-nos en els processos. No? La següent diapositiva vos explico quants d'informes hem emès. No? Aleshores, estem parlant de que entre informes per a entitats que distribueixen aliments, per transport públic, per padró, per certificats per ingressos mínims, amb tot això estem parlant de que en dos anys, bueno, 2.500 i 3.000 i pico d'informes i certificats estan parlant que tot això és de situacions que venen sense cita prèvia i que no necessiten d'un acompanyament o cures. Per tant, hem eliminat tot això de lo que són els centres municipals de serveis socials bàsics i, per tant, els centres de serveis socials bàsics amb els seus equips interdisciplinars, treballadors socials, es poden dedicar exclusivament en els processos de les persones i les cures, que també tenen un catàleg d'ajudes que són aquelles dedicades a infància, a suport, a l'acompanyament, a la recerca de feina, però no a tots aquests tràmits burocràtics i de cobertura de necessitats bàsics. No? Amb això hem volgut agilitzar tot allò i tot allò que fa referència a la garantia i sobretot en aquelles persones que possiblement no necessiten d'un procés d'acompanyament de llarga durada. Però hem volgut transmetre aquestes dades dels informes que hem fet des de que existeix l'oficina perquè se vegi que realment sí descarrega els centres municipals d'atenció sempre i quan tingui, evidentment, la dotació de recursos necessaris, no? Moltes gràcies, Catalina. Veiem que és una línia una mica que coincidiu els tres, no? En aquesta separació entre el que és l'atenció social i el que és la tramitació de prestacions socials. Nacho, nos lo contabas en tu primera intervención. Los servicios sociales en Madrid están en pleno proceso de reformulación. Nos gustaría saber cuáles son las propuestas que estáis implementando en el ámbito de la organización de la gestión de prestaciones económicas. Bien, bueno, pues yo en este esquema yo creo que básicamente os va a quedar todo bastante claro. Es decir, hay un mandato que tenemos los servicios sociales de cercanía, que es que recibimos peticiones de información de prestaciones que no son municipales, ¿vale? Entonces, lo primero que esto ya está en marcha desde noviembre del año pasado, tenemos 4 oficinas de prestaciones no municipales, que son las que aparecen en naranja, ¿vale? En las cuales se da información sobre aquellas que son del Estado, por ejemplo, el ingreso mínimo vital o bonos sociales de electricidad, por ejemplo, u otras que aparecen del Estado, y de la Comunidad de Madrid, por ejemplo, la renta mínima o becas de comedor o cosas así que saca la comunidad autónoma. Por otro lado, estamos en este momento creando 4 oficinas para las prestaciones económicas prepagables. Ahora mismo solo existe la tarjeta familia, pero en el futuro podríamos ver otro tipo de ayudas, ¿vale? En las cuales serán 4 oficinas que estamos montando para el último trimestre de este año, que son oficinas gestionadas por personal municipal, porque ahí no solo se informa, sino que también se tramita, ¿vale? Sobre todo tarjeta familias es en lo que estamos ahora mismo volcados. Y por otro lado, los centros de servicios sociales, los 40 centros de servicios sociales que tiene Madrid y los centros especializados, por ejemplo, el albergue o otros centros especializados, pueden seguir gestionando ayudas económicas que llamamos de anticipo de caja, ¿vale? Para las situaciones de emergencia, o pueden continuar tramitando ayudas económicas de otros conceptos no prepagables, ¿vale? El pago de una escuela infantil, si fuera necesario, etcétera, ¿vale? Pero sí que quería que os quedaseis con este esquema entre lo que es municipal y lo que no, porque es como estamos trabajando ahora en esta separación de oficinas, ¿vale? Los centros de servicios sociales, como os he comentado, y los centros especializados podrán seguir gestionando en todos estos conceptos que son los que están en nuestra ordenanza, tanto por anticipo de caja como por especial necesidad. Sin embargo, las 4 oficinas que estamos montando, que son oficinas de ayudas económicas prepagables, es decir, ahora mismo solo la tarjeta familias, ¿qué es lo que estábamos detectando? Que
la tarjeta de familias que ahora mismo ya existe y que la gestionan los diferentes distritos, veíamos diferencias relativas a la operativa de la contabilidad, organizativas, documentales, en cuanto al uso de los sistemas de información, la distribución no era equitativa entre distritos y entonces eso manejábamos una lista de espera entre 2 y 6 meses según el distrito en el que viviese la persona. Eso con la tarjeta familias, ¿vale? Entonces, bueno, la apuesta que se hizo efectivamente fue por mejorar todo esto, ha mejorado, el impacto ha sido enorme, ¿vale? Estamos llegando más a hogares jóvenes, estamos mejorando la atención a la infancia y sobre todo llegando a aquellas familias con mayor nivel de vulnerabilidad residencial. Solo el 8% de quienes tienen tarjeta familia son propietarios de su vivienda, ¿vale? El perfil mayoritario de la tarjeta familias es mujer nacida en el extranjero, ¿vale? En cuanto a esto, pues estamos creando las 4 oficinas con 63 profesionales. Esto nos está llevando mucho más tiempo porque, claro, modificación de las relaciones de puestos de trabajo, ampliación a 63 profesionales nuevos. Son profesionales administrativos, no hay trabajadores sociales ni trabajadora social, no hay personal de intervención en estas oficinas, ¿vale? Y para esto lo que hemos hecho ha sido un análisis de los procesos, la búsqueda de las sedes, ampliación de recursos humanos, el protocolo de coordinación, y esto es en lo que estamos ahora mismo trabajando para centralizar todas las ayudas de prepagables en el área de gobierno, ¿vale? Esto se retirará, digamos, de los distritos, ¿vale? En el acuerdo de competencias ahora mismo las tarjetas económicas, las tarjetas de familia pasan a ser del área de gobierno y dejan de ser de los distritos. Y por otro lado están las oficinas de información sobre prestaciones no municipales, ¿vale? Estas son otras 4 oficinas diferentes a las 4 de las que os está hablando. Estas ayudas las gestiona una empresa, tenemos un contrato, ¿vale? Son 4 oficinas, 23 profesionales. Es de gestión indirecta y lo que se hace es el apoyo a la tramitación. No se tramita, salvo aquellas cuestiones que se hacen por online, sí que se les ayuda a tramitar a las personas. Y en estas 4 oficinas de prestaciones no municipales, pues nos damos cuenta de que más o menos entre el 70 y el 80% de la población es mujer, es española, prefiere la atención presencial. O sea, se está dirigiendo presencialmente a las oficinas, está siendo derivada desde los centros de servicios sociales en un 70-80%. Todo esto, todos los dibujitos que os pongo, es en relación al 70-80%, ¿vale? Y sobre todo, que este es un hándicap que nos estamos encontrando, es que entre el 70 y el 80% son población que vive en los distritos en los que se sitúan las oficinas o en los adyacentes, ¿vale? ¿Qué nos encontramos? Pues que en estas oficinas, digamos que más o menos la mitad de las atenciones que se prestan son vinculadas al IMV y la otra mitad no. Las atenciones que tienen que ver con el IMV, pues sobre todo, como veis, información y asesoramiento sobre el IMV, pero también presentación de la solicitud. Y lo curioso y lo que nos ha... destacamos también es que estas oficinas están atendiendo en más de un 50% a otro tipo de peticiones como son aplicaciones y gestiones telemáticas, citas en otras administraciones o ayudas para colectivos específicos, familias numerosas, etcétera. Es decir, están absorbiendo muchas ayudas que existen desde la Comunidad de Madrid o desde el Estado en las cuales los servicios sociales no eran nuestras, pero por otro lado, el mandato ciudadano era evidente, teníamos que darles alguna respuesta a la población que venía a los centros de servicios sociales. Con lo cual, un poco en la misma línea en la que estaba Catalina, es toda esta demanda se ha desplazado hacia estas oficinas y se ha retirado de los centros de servicios sociales de atención social primaria, ¿vale? Entonces, bueno, esto es básicamente las modificaciones que hemos hecho a nivel organizativo y en las cuales estamos. Y bueno, no sé si he visto alguna pregunta, pero básicamente lo que es la estandarización lo hemos hecho también en los centros de servicios sociales. La reforma plantea que la información inicial no la van a prestar trabajadores y trabajadoras sociales. La van a hacer un personal que se llama auxiliar de
servicios sociales, que es propio, responde a una oposición, pero no tiene formación como trabajador, como, bueno, lo puede tener, pero no es el requisito de acceso, y van a prestar la información sobre las ayudas económicas a todo el personal que entre, a todas las personas que lo soliciten en un centro de servicios sociales. Una de las cosas que veíamos es que no existe denegación práctica de ayudas económicas. Y esto significa que las primeras atenciones ejercidas por profesionales de la intervención social están dando la información y la valoración a la vez. Entonces nos parecía que era necesario separar la información que las personas soliciten donde correspondan las ayudas económicas y que luego la trabajadora o trabajador social haga la valoración, la prescripción facultativa y el diseño de intervención con el ciudadano. Pero separación de la información propia de las prestaciones, incluso en cuanto a quién es el que la presta. Y esta es sobre todo otra de las piezas clave de la reforma que estamos haciendo. Moltes gràcies. Anem ara a conèixer quin és el model, quin és el projecte de gestió de les oficines de gestió de prestacions de la Diputació de Barcelona. Miquel Àngel. Moltes gràcies, Núria. Catalina i Nacho m'han deixat una cosa difícil perquè hem de contraposar dues realitats molt assentades, molt pensades i molt orientades als objectius que volem el canvi amb un desig que és el que tenim a la Diputació de Barcelona, que és muntar les oficines. També amb un altre hàndicap que nosaltres no tenim capacitat prescriptiva, tenim capacitat recomanadora, aconselladora, acompanyadora, però no podem prescriure, no podem muntar, o en aquests moments no muntem oficines directament, amb el qual ens trobem amb un desig, amb una realitat difícils. Sí que en molts llocs hem presentat aquest gràfic que no deixa de ser una visió de, que es correspon bastant amb els models de Palma i amb el model de Madrid, o sigui, tenen coses molt en comú, i és una visió que seria deixable en el territori. El problema és això, com ho escales un territori com la província de Barcelona amb 311 municipis, en ens locals supramunicipals que tenen competència, consells comarcals com àrees bàsiques de serveis socials, ajuntaments petits, ajuntaments grans, això ens genera una complicació. L'opció que hem fet des de la Diputació de Barcelona ha estat el consell, l'acompanyament i la creació d'eines per facilitar que els ens locals creïn les seves pròpies oficines, però tampoc amb la voluntat de definir un model únic que en el territori sigui igual en tot el territori. Això té avantatges i té inconvenients, perquè un model únic podria donar més equitat i més segurament robustesa al projecte d'oficines. Sí que és veritat que amb aquesta dispersió que tenim de condicions en el territori es fa difícil tenir un model únic. En tot cas, jo crec que aquestes eines les resumeixo molt ràpidament. Inicialment, creiem que si un ens local vol muntar una oficina ha de tenir una idea estratègica de com muntar-la, ha de tenir un propòsit estratègic. No pot ser una mesura tàctica o conjuntural per sortir d'un moment, sinó que tenir una proposta estratègica, que es veu molt clarament en les experiències de Palma i de Madrid. Hi ha un propòsit estratègic claríssim. En tot cas, quan escalem a molts ens locals, intentem que aquest procés estratègic sigui creat des de molts llocs diferents en la dificultat que comporta. Per poder ajudar-los, hem creat un quadre de prototipat estratègic que ajuda l'ens local a fer aquestes decisions estratègiques. No? Quin tipus d'oficines, amb quines orientacions, amb quins objectius, amb quins perfils de persones vull adreçar-me, per quins tipus de prestacions. Separaré intervenció o no de la prestació econòmica. Totes aquestes preguntes nosaltres hem de resoldre en cadascun dels territoris. Per poder acompanyar també això, les donem una eina de manual de recursos humans, o sigui, quantes persones necessito, és la pregunta clau, i dos, quant em costa tot això. Perquè al final un electe ha de tenir aquestes tres preguntes. Què vull fer, qui ho farà i quant em costarà. Aquesta és una línia de treball. L'altra línia de treball és ajudar, perquè aquest és un problema. Tu pots tenir una bona idea estratègica i muntar l'oficina, però després quan caus en el dia a dia de gestionar des del bo elèctric al certificat IRER, a l'acompanyar l'ingressament vital o qualsevol dels processos, de qualsevol de les prestacions, el gestió de processos i procediments es fa hipercomplicat, es fa complexa
i aquí a Catalunya amb el dèficit de no tenir sistemes d'informació robustos que ens ajudin. De moment, l'estratègia no ha estat crear aquestes, estem en fase de creació d'aquest acompanyament sistemàtic. Per tant, hem creat també un manual de processos i procediments estandarditzats que permeti estalviar feina. No anem a crear la sopa d'ahir en cadascun dels territoris, no? Anem a fer una cosa que puguem adaptar a nosaltres. I, per últim, un model d'ordenança que ens reguli, que ens ajudi a unificar llindars, criteris, que no siguin subvencions. Aquí és una lluita que farem i fem constantment, que siguin considerades prestacions i no subvencions, i que, a més, les quanties i llindars siguin homogenis. Aquí el repte que tenim a la província de Barcelona principal és veure com es pot generar un debat polític que permeti que molts electes, que molts directius puguin fer aquest trànsit estratègic a la proposta de creació d'oficines i, per tant, mobilitzar decisions polítiques complicades de contractació de personal, de mobilització de locals o d'espais i de mobilització de recursos econòmics. Sobretot aquesta última, si ens venen a nosaltres a preguntar això no costarà diners, no és veritat, això costarà diners. I si no hi ha la decisió política d'invertir aquests diners, difícil ho podem fer. També per trobar una transversalitat entre les experiències de Palma i Madrid també de cara a donar arguments a les persones que estan assistint a aquest seminari. És veritat que són dos grans ciutats i això, la mida, és important, però han hagut de mobilitzar molts més diners, molts més espais i mobilitzar i prendre decisions molt més complicades que potser en un territori més petit. I s'ha fet. Per tant, les experiències de Palma i de Madrid almenys demostren de que si vols, pots. Per tant, voler és el primer. Poder és difícil, no ho neguem, però s'ha de poder, s'ha de voler. Si no es vol, no es pot. Per acabar, dos o tres idees de coses que de Palma i de Madrid que crec que nosaltres ens estem perdent i que no podem de perdre. Invertir-ne en acompanyar informació, com deia Nacho, a prestacions d'altres sistemes és un estalvi de cara a tant a processos d'intervenció social com a accés a les nostres pròpies prestacions. És un estalvi. És veritat que sap molt greu que no tinguem un sistema d'informació d'ingrés mínim vital prou desenvolupat perquè qualsevol ciutadà pugui accedir-ne o que la renda garantida vagi depenent de cita prèvia i tingui els problemes que té o que els criteris d'elegibilitat de totes dues prestacions siguin complexes i al final expulsen més que accepten. No? Tenim un non-tanqueig brutal en totes dues prestacions. Però és que si invertim en informació, una part d'aquestes dificultats les podem superar, no? Que hauríem d'invertir altres administracions? Segurament, però en aquest cas, aquí en aquest debat, no ens toca discutir-ho. Llavors, aquí ens queda l'opció com a ens locals, no? Invertim en informació de la resta de prestacions o, si no ho fem, assumim els costos d'aquesta no informació. I l'altra constatació és la tendència a que una part important de les prestacions adreçades a la vida digna, a la subsistència no m'agrada, a cobrir les necessitats bàsiques, siguin de dret, regulat per les normatives que siguin, i no estiguin condicionades a pla de treball, ni a intervenció social, siguin resoltes en un convocatòria per dret, que tu tens dret o tens dret i, per tant, pot ser tramitada per altres perfils que no siguin la intervenció. Això dona peu després a una discussió de com coordines els dos àmbits i com, dos, la gestió del canvi en serveis socials, que és un tema que m'interessaria, si ens dona temps després en el debat, com Palma i Madrid ho han fet, la gestió de canvi en la part social, en els centres de serveis socials, vista de pèrdua o no vista com a pèrdua d'això, si empodera o no empodera i si possibilita o no possibilita altres processos d'enfortiment dels serveis socials. No? Però jo, des del punt de vista teòric, creiem que és essencial. Cal demostrar si això passa o no passa després i després si la gestió del canvi s'ha fet bé o no s'ha fet bé. Una mica aquesta seria la posició així més, diguéssim, conceptual des de la Diputació de Barcelona.
Perfecte, doncs donem pas a les preguntes dels assistents, que el recordem, ho han anat fent des del xat, que si volen poden formular les seves preguntes, ho poden fer precisament a través d'aquest espai de la plataforma. Comencem amb en Xavier Malic, que formula una triple pregunta, però totes elles relacionades a la Catalina. Pregunta, d'una banda, és viable una oficina de gestió de prestacions a nivell local amb la complexitat existent del mapa de prestacions autonòmiques i estatals? Segona qüestió que li trasllada, quines són les dificultats d'implementació? I tercera qüestió, a partir de quin volum d'habitants és viable? Doncs és curiosa la pregunta perquè precisament jo he parlat d'oficina d'atenció social en aquesta oficina centralitzada perquè hem estat en un intent de que fos oficina prestacional, només exclusivament prestacional, i estem en una fase embrionària, que aquesta oficina prestacional encara no té atenció al públic. És a dir, nosaltres fem oficina prestacional, oficina d'atenció social, que fa l'emissió de certificats i informació i informes, i el nostre projecte de cara a futur és que també sigui prestacional d'aquelles ajudes garantides que siguin sempre complementàries. El que passa és que estem en un procés una mica embrionari, tenim assaig error, tenim tres treballadores socials fent aquesta funció, però encara no li podem dir exactament oficina prestacional. Estan fent, per això dic que ben bé no li puc contestar. Sí li puc contestar que Palma és una ciutat de mig milió d'habitants i que per fer tot aquest cos normatiu que ens ha permès tot aquest canvi organitzatiu hem necessitat 2 anys i mig. Més molta dedicació amb una aposta important en creixement, en recursos, en treballadors i econòmics. Ara bé, és possible fer una oficina prestacional? Ho és, perquè ho estan fent. El que passa és que estem només en una primera fase. Quan estem parlant d'oficina prestacional, sempre només parlam d'aquells, en cas de Palma, d'aquells casos que són prestacions de llarga durada, garantides i en conceptes molt concrets. Per exemple, una senalla bàsica, que és la cobertura necessitat del nostre catàleg, que ha de garantir, per exemple, una pensió no contributiva durant un temps, perquè aquesta pensió no arriba en el nostre barem d'ingressos, com en aquest cas és el salari mínim, o alguna altra prestació, si l'exemple no era bo, no? Però és cap on anem, és cap on hem començat i jo crec que sí que és possible. No sé si he contestat la pregunta, però d'ho feia, no? N'hi fan una altra, jo crec que l'ha contestat en la seva intervenció inicial, però en tot cas ho refermem. La Mireia Vilaplana ens pregunta quins professionals tenen a l'OAC Social. Sí, doncs l'OAC Social són treballadors socials i són treballadors socials precisament perquè hem de caminar cap a OAC Social, oficina prestacional, perquè tenim molt clar que qui fa les valoracions professionals són els treballadors socials. Ho dic perquè també hi ha aquest debat que plantejava abans Miguel Ángel de si sí o no separar en processos. També a vegades s'utilitza, se fa ús de això és administratiu, però és que precisament la prestació sigui garantida, se necessita una valoració social prèvia, que no ben bé un pla de feina. Nosaltres estem convençuts que aquesta valoració professional prèvia, qui l'ha de fer és un treballador social, i a més d'això no són informadors, no són auxiliars informadors, perquè això ja ho tenim en el triatge, això ja ho tenim en la via d'entrada d'accés en els serveis socials de la ciutat, ja són informadors.
S'havia d'entrada, d'accés a la resta d'altres administracions també ja són informadors. Aleshores, nosaltres hem apostat fort perquè siguin treballadors socials, perquè creiem que és qui pot resoldre en directe, qui té capacitat de fer les valoracions i de tenir més al dia la guia de recursos. Si només és un informador, no resols àgilment, sinó que has de fer un segon triatge i donar una cita per una segona vegada, això ja ho tenim a l'altre dispositiu. Una altra pregunta, Catalina. La Núria Beltrán, de l'Ajuntament de Barcelona, ens diu, en el tràmit de l'ingrés mínim vital, des de la UAC Social, donen suport també en el tràmit de recursos, resolucions desfavorables, i si tenen interlocució amb l'Institut Nacional de la Seguretat Social per agilitzar aquestes tramitacions? Sí, tot, la resposta genèrica és sí. Evidentment, sempre i quan no siguin casos oberts amb expedients i en procés d'acompanyament de llarga durada a un centre de municipal de serveis socials, que això, en aquest cas, se fa el propi equip d'intervenció de serveis socials de barri, però si és un cas que va en aquesta OAC social sense cita prèvia, sí. I també la resposta és sí, estem coordinats, tenim acord amb Seguretat Social i amb el govern de les Illes Balears, i també fem el certificat i l'informe de vulnerabilitat per renovar-lo al cap d'un any i totes les gestions que siguin necessàries. També hem muntat un petit projecte per gent que realment té barreres. Ajudeu-me, d'informàtica, barreres d'aquestes, de noves tecnologies, i aleshores aleshores, amb un altre departament d'educació de l'Ajuntament, l'OAC Social té a disposició una persona que pot ajudar també a fer aquests tràmits en casos de moltíssima de necessitat, així que necessitin mitjans tecnològics, per resumir. Per fer front a la bretxa salarial, a la bretxa, perdó, digital, no? Que, ara, sí, això, que no pot accedir. José Ignacio, pregunta para usted de Mercè, de l'Ajuntament d'Argentona. Nos pregunta, ¿qué criterios se tienen en cuenta para conceder las tarjetas familia? ¿Cómo se valora quién tiene derecho? ¿Qué importe se concede y durante cuánto tiempo se da? ¿Se hace revisión de criterios por si varía la situación de la persona? ¿Se concede a todos los colectivos, monoparentales, inmigrantes, con o sin diferentes tipos de familia? Bien, bueno, pues vamos a ver. Nosotros tenemos una ordenanza, la ordenanza de tarjeta familias, que realmente cualquier persona, el único requisito es ser adulto o estar emancipado y estar empadronado. Se puede ser extranjero sin documentación. No es problema en nuestra ordenanza para esto, ¿vale? Cualquier tipo de familia puede obtenerla, o de persona, o sea, una persona que no sea una familia. ¿Y por cuánto tiempo? Pues es que en principio, mientras mantenga las condiciones. Lo que pasa es que nosotros siempre estamos muy atados a la temporalidad. Lo que hacemos es que normalmente las ayudas se tramitan dependiendo de qué otras prestaciones, porque los ayuntamientos al final somos subsidiarios de las comunidades autónomas o del Estado, ¿no? Depende de lo que estemos marcando en el diseño de intervención. Se puede hacer una ayuda para 9 meses, para 12 meses, no hay ningún problema. Lo único que sí que es necesario, cada 3 meses tenemos que recargar la tarjeta. Entonces, cada 3 meses el profesional tiene que validar que el ciudadano ha hecho algún gasto y que está colaborando en el proceso de intervención social, ¿vale? Sobre el uso adecuado o no adecuado, pues ahí tendríamos una tesis doctoral para hacer, ¿vale? No hay ninguna lista negra de productos que no pueda comprar. Sí tiene que realizar compras en lugares de alimentación, porque va con el código de actividades económicas, ¿vale? Y los usuarios tienen que subir los tickets a la plataforma y el profesional puede verlos, ¿vale? No nos hemos planteado, o sea, la casuística que nos hemos encontrado en algunos casos de compras inadecuadas, lo que nos hemos planteado básicamente es un trabajo pedagógico, quiero decir, no de cortar la ayuda,
pero sí de establecer pues, ciertos mecanismos de educación de cómo gestionar mejor una ayuda, ¿no? Porque nos encontrábamos con todo tipo de casuísticas, ¿no? Bueno, las vidas humanas, que es decir, que la gente compraba unos productos y no otros porque unos se los daban en otro lado. Entonces, pero no hay una lista negra de productos, ¿vale? Y sí, los puede recibir cualquier persona. No, incluso si no están empadronados, los empadronamos en el centro de servicios sociales, en el caso de personas sin hogar o personas que están rotando por habitaciones donde no les dejan alquilarse. No les dejan empadronarse, perdón. Y la revisión, me ha parecido que no había respondido a la revisión de la situación de la persona, si sigue teniendo derecho o no. Claro, vamos a ver, el profesional tiene que establecer en el diseño de intervención cada cuánto va a proceder a hacer una revisión de la situación de la persona, ¿vale? Entonces, eso sí que es obligatorio que la trabajadora social establezca en ese diseño cada cuánto va a verse con esa persona y, por otro lado, le entran las alertas de que esta persona se le caduca en la recarga, que es trimestral, y entonces el trabajador social tiene que dar el ok a que vuelva a realizarse la carga, ¿no? Entonces, digamos que la revisión mínima es cada 3 meses, pero bueno, o sea, es una revisión que más que nada está establecida en el diseño de intervención, más que por la prestación, porque la prestación no establece el uso adecuado o inadecuado, sino si está colaborando en el proceso de intervención. Pregunta de la Carmen Perales per la Catalina. Ens diu, el padró pot ser sense domicili fixe? El padró pot ser sense domicili fixe. Bueno, sí, nosaltres empadronam, sí i no, és a dir, el padró, que, sistemes de padró, resum, persones que viuen en el carrer o similar, com ha dit José Ignacio, empadronam a l'Ajuntament, on sigui, el servei que faci falta. Persones que estan acollides a centres municipals, empadronades als centres municipals. I totes aquelles persones que això és, si no vaig malament, és una normativa dels ajuntaments del 2016 del Ministeri, empadronar d'ofici a totes aquelles persones en el domicili que ens faciliten. El que han deixat de fer és empadronar a l'Ajuntament de Palma tota aquella gent que el propietari no vol empadronar a casa seva per motius de vegades són tòpics, no? O coses que en realitat no són certes, que hi haurà una inspecció fiscal o que perseguiran la llei de contractes o el que sigui, no? O perquè si hi ha més de 10 persones empadronades hi haurà algun problema. Això nosaltres ho hem deixat de fer i independent de que digui el propietari, o fins ara, no sé si hi haurà canvis en aquest sentit, però el que diu la llei, aplicam el que diu la llei. Empadronam on la persona ens facilita una adreça i, si és necessari, alguna persona de funcionària fa una visita i certifica, és a dir, o bé un salador de padró o bé, en casos d'extrema necessitat, un treballador social. Si és per una escolarització ràpida, si és per un centre, una targeta sanitària ràpida o un tema de violència de gènere que se necessiti la inspecció ràpida, ho fem cobrint des de la OAC social, precisament, només per garantir el dret a padró i no... I si és un tràmit que pot esperar una mica més, s'empadrona, independentment de la voluntat del propietari, perquè així ho estableix la llei. Perfecte. La Vanessa Rojas adreça una pregunta al José Ignacio Santás. Pregunta, a garantizar les necessitats bàsiques, allí incluyen ajudes econòmiques en tema de vivienda? Estan estandarditzades com la targeta família? No. La única ayuda que tenemos estandarizada es la tarjeta familias. Las ayudas correspondientes a vivienda, que son complementarias, que es decir, que se pueden hacer, ahora mismo se hacen desde cada uno de los distritos. Entonces, no las desde las el área central no están tan controladas, porque no, depende de cada uno de los distritos. Ahí es la tramitación que se hacía antes del COVID, es decir, que se hace una valoración, la trabajadora social valora qué, cuándo,
y por el importe. No hay una norma, o sea, sí se puede, están establecidas que se pueden hacer, pero no hay unos márgenes ni una reglamentación como si exista en la tarjeta familias. A Montse Nieto de la Diputación de Barcelona dirige una pregunta a Catalina y a José Ignacio. Pregunta, ¿habéis evaluado el funcionamiento de las oficinas por lo que respecta al servicio, al coste de servicio? Y pregunta, ¿es alguna metodología 360 que incorpore personas usuarias y personal de adscripción? Coste de servicio y metodología. Catalina. Catalina. Nosaltres, sincerament, encara no ben bé. Tenim el cost de servei, en principi, ens compensa. És una mica més car de que teníem, perquè hem hagut d'ampliar en 15 professionals tot el que és l'àrea, sumat, per poder garantir... En 15 treballadors socials. En total hem hagut d'ampliar un 30 tècnics per fer aquest canvi d'estructura i de reorganització. Hem hagut d'ampliar unes 30 persones. Els professionals que hem posat a l'oficina d'atenció social, aquests són de nova incorporació, per tant és un augment de plantilla, però que el cost servei és absolutament i sortim guanyant segur perquè desembossen molt, no sé quina paraula tècnica utilitzar, però el fet de poder fer tots aquests informes de vulnerabilitat en 24 hores, etc, de qualitat, el cost de benefici és molt alt, no? Les persones usuàries encara no les hem introduïdes en processos d'avaluació, tot i que sí que utilitzam les caixes de suggerències, etc, i ens van arribant per escrit coses que ens permeten millorar. La veritat és que el projecte és prou nou com per poder-te donar resultats. Bien, pues en nuestro caso, vamos a ver, nosotros cuando para elaborar todo lo que se aprobó en cuanto al nuevo modelo de atención, sí que se tuvo en cuenta, se hicieron grupos con usuarios, se hicieron grupos con personas sin hogar, personas usuarias que no eran personas sin hogar y otro grupo con personas discapacitadas. Y sí que lo que ellos apuntaron era este tipo de... lo que hicieron fue este tipo de valoraciones de cómo quieren que les atiendan y sobre todo señalaban mucho entre que tengo una trabajadora social que me ayuda y otra que no. Bueno, era una frase que se repetía mucho en todos los grupos, ¿no? Entonces, sí se ha tenido en cuenta en cuanto al diseño. Estamos ahora teniendo en cuenta en cuanto a la cobertura, esto que os señalaba, de dónde ponemos las oficinas, ¿vale? Y en cuanto al coste, pues las oficinas de las que tenemos de gestión indirecta, las 4 de prestaciones no municipales, estaríamos hablando de unos 2 millones de euros para 2 años, o sea, a 1 millón el año, ¿vale? Y por otro lado, en cuanto a las reformas que estamos haciendo, tanto para la creación de las 4 oficinas con personal propio de tramitación de ayudas económicas, como la dotación de esos auxiliares de servicios sociales, que son los que van a prestar esa primera información sobre todas las prestaciones en los centros de servicios sociales, más o menos estamos rondando los 2 millones al año, ¿vale? Claro, esto nos está costando más porque es una modificación, una ampliación importantísima de la relación de puestos de trabajo. Ahora mismo estamos hablando de los 63 puestos en las 4 oficinas y por otro lado 108 auxiliares de servicios sociales para los 40 centros. Entonces sí que está habiendo, efectivamente hay un coste muy importante de creación de todo esto, ¿no? Son las cuentas que hemos hecho. Y las sedes las están poniendo los territorios, lo que pasa es que nosotros las estamos dotando, que eso ahora mismo los contratos están saliendo ahora, no os puedo decir el coste, pero bueno, están en licitación. Recupero una pregunta que ha dejado antes al aire Miguel Ángel, que en el caso tanto de Madrid como de Palma, él preguntaba ¿de qué forma habéis trabajado con vuestro personal para cambiar esa cultura de organización y esa cultura de trabajo?
Era això, oi, Miquel Àngel? Jo primer. És complex. Quan vam iniciar a apostar per el model de garantia d'ingressos, clar, vam haver de treballar molt per de garantir els ingressos, que és el que he explicat abans, no? La normativa, prestacions, barems, quanties, tipologia d'ajudes... I aleshores, una mica de cultura dels tècnics i dels professionals era només parlau de prestacions i no parlau de procés, no? I una vegada de procés, d'acompanyament, hi ha aquesta cultura d'una mica voler una certa por a preservar l'essència, no? De treball social, de serveis socials en general, de les cures, etc. I era curiós explicar que estàvem intentant posar les bases per en realitat poder dedicar moltes més hores a això altre, no? A les cures, a acompanyar, a garantir aquest dret d'estar de vora les persones i no haver de dedicar-nos a tramitar una prestació o altres temes, o darrere algun paper, esperar-se, etcètera, no? Que s'ha de fer tot, però no teníem per què fer-ho tot nosaltres, no? Això, al principi, era només parlar de prestacions. Ara, que ja duim 2 anys i mig immersos en aquest model i que ja podem demostrar que l'oficina de triatge que es queda les ajudes puntuals de menys de 3 mesos i també tenir el DOAC social que allibera totes aquestes intervencions ràpides i que ja el que està començant a quedar, que ja es comença a veure després d'aquest canvi lent al Centre Municipal de Serveis Socials és la persona i els tècnics, els equips interprofessionals dels centres municipals de territori que han de fer aquests acompanyaments, doncs ara estem iniciant un nou moment, que és, i ara què fem? ara què? O sigui, ara estem treballant culturalment una mica això, no? Semblava que era el que ens agradava, però ara que ja no li he de fer una ajuda de cobertura de necessitats bàsiques perquè ja li feien d'una altra manera, o li he de fer un cop cada 6 mesos perquè ja l'hem garantida i ja he dit que durant 6 mesos, amb un ordre, amb una sol·licitud d'ajuda, durant 6 mesos cobri aquest 250 euros que li corresponen per cobertura de necessitats bàsiques. Aleshores, com han de muntar ara a nivell grupal i a nivell comunitari i també a nivell individual i familiar, quin nou rol ha de tenir especialment el treballador social, perquè a l'Ajuntament de Palma, com a mínim, la figura educador, psicòleg, integrador, encara estava més centrada en acompanyament i procés i cures, el treballador social encara se'n cuidava més d'aquesta altra part. Aleshores, incorporam aquest professional de centre municipal 100% en aquesta altra part, no? Això és un cost complicat, ens estan formant i reformant i parlant i tornant a parlar i escrivint protocols i mirant a veure si algunes coses es poden resoldre grupals. I entenc que ara que hem passat tota aquesta fase que semblava que era subjecte, no?, de prestacions i de com dissenyar les eines reglamentàries per poder tenir prestacions garantides, ara... En aquest altre paquet li han deixat les prestacions d'acompanyament, on hi ha les beques d'infants i on hi ha altres tipus d'ajudes econòmiques, molt més senzilles de gestionar, aquestes sí que van lligades a un pla de feina, no? Però com treballem fins i tot si no s'han de fer prestacions, és el nou repte que hauríem d'iniciar ara a nivell tècnic, perquè sí que ha quedat una mica... ara és com havíem demanat desburocratitzar, ara hem desburocratitzat. Hi ha qui se'n cuida de la burocràcia, no? Ara anem a començar a plantejar-nos quin acompanyament i quines cures hem de garantir. Bien, pues yo en nuestro caso diría que, vamos a ver, cuando se gestaron los acuerdos, hubo un gran consenso en cuanto a que había que separar la prestación de la intervención social. Los profesionales, aquí solo tenemos trabajadores y trabajadoras sociales aún. Una de las reformas plantea la introducción de educadores y educadoras sociales y psicólogos, pero ahora mismo todavía no los tenemos, salvo de gestión indirecta, ¿vale? La plantilla aceptó enormemente
todas las medidas que se acordaban, entre otras estas. Bien, pero una cosa es, yo creo que lo políticamente correcto, lo que nos gusta, y luego está el día a día, en el cual cada uno tiene que ver el duelo, hacer un duelo, porque se le retiran determinadas cosas que estaba habituada a manejar, ¿no? Nosotros ahora nos encontramos en un momento un poco convulso. Vamos a ver, por un lado, las oficinas de prestaciones no municipales fueron recibidas con gran alegría, porque, claro, el ingreso mínimo vital. En Madrid, la renta mínima, en el momento en el que se recibe el ingreso mínimo vital, desaparece. Entonces, está habiendo muchísima sobrecarga con el tema del ingreso mínimo vital, incluso con otras gestiones como las que os he comentado, de pedir cita, de que no me dan cita en el SEPE, este tipo de cosas que suceden en todo el territorio. Entonces, esa parte de descarga fue muy bien vivida. Pero ahora estamos en un momento de transición que va a ser doloroso, porque ese personal que os he dicho que se incrementó en un 17%, también había trabajadoras sociales ahí, ¿vale? Ese personal hacía la prescripción facultativa. Claro, al generar ahora las oficinas que estamos generando, que son administrativas, la valoración, ese personal se les retira, vamos a crear las oficinas con personal administrativo, pero la valoración van a hacerla las trabajadoras sociales de atención social primaria, ¿no? Entonces, esto está ocasionando cierto conflicto, ¿vale? Pero porque se les retira una tarea que ahora les vuelve, ¿vale? Entonces, estamos en un momento de cambio bastante conflictivo. Sí que se han generado iniciativas formativas para precisamente gestionar el cambio. Casi toda la plantilla la he hecho durante este año vamos a través de nuestra escuela de formación para ayudarles a gestionar el cambio, este momento de enorme, además con el cambio también que hemos vivido en cuanto a la corporación. Entonces, toda la plantilla ha hecho la formación, pero resistencias hay, no os voy a mentir, hay y muchas, y algunas resistencias son muy ruidosas, más ruidosas que cuantiosas. Entonces, bueno, pues estamos intentando gestionarlo lo mejor posible, y sobre todo lo que tenemos pensado es que esto es un dominó. En cuanto tengamos las unidades de información en los centros de servicios sociales, podremos poner a las trabajadoras sociales a realizar exclusivamente la valoración y el acompañamiento a aquellas personas. Entonces, estamos viendo cómo implementar determinadas iniciativas formativas o de acompañamiento a la propia plantilla, pero según vayamos gestionando los cambios organizativos en cuanto a la plantilla, ¿vale? Estamos haciendo un pilotaje en uno de los centros en el que sí que se va a incorporar todo este nuevo modelo, pero todavía no tenemos toda la plantilla al completo en ese pilotaje. Ya está modificada la relación de puestos de trabajo y esperamos que a lo largo de este verano ya se incorporen esos profesionales. Pero otra de las cosas está siendo hacer un pilotaje en este centro para luego extenderlo a los 40 centros correspondientes. Hablábamos ahora de una limitación, de un obstáculo. Sí, Miguel Ángel quería complementar. Sí, bueno, para participar en el en el debate, era una pregunta más debate que pregunta, ¿no? Y también con ánimo de provocar un poco, Catalina y Nacho. A ver. Hemos visto. Estamos acostumbrados. No. Cuando en servicios sociales hemos dicho siempre que hay que separar intervención de garantía de derechos económicos o de garantía de derechos de ingresos, yo siempre tenía una duda de si había una demanda que habéis definido como desburocratización. Hay una serie de tareas y funciones que no tienen lógica que se hagan en el proceso de intervención porque tienen un valor añadido más bajo y porque se pueden centralizar y serían mucho más eficientes, desde la información y la orientación y el acompañamiento a otras prestaciones que no son propias, hasta todos los ámbitos de tramitación administrativa, que no tiene sentido mantenerlos en unos profesionales de un nivel técnico alto y con unas competencias determinadas de otro sentido, ¿no?
És un primer etapa, ¿no?, de debate. Yo creo que en esta nos podemos poner de acuerdo fácilmente en que es mucho más eficiente separarlo y que es mucho más eficiente generar dispositivos y que por mucho que cueste dinero crear oficinas, este dinero tendrá un retorno muy, muy importante en cuanto a beneficio, ¿no? Pero después, si ponemos otra capa, y aquí sí que va muy ligado en si es necesario o no es necesario una prescripción técnica o una valoración social de algunas de las prestaciones, y es mi duda principal. Hay prestaciones que necesitan de una valoración social o prescripción técnica, o podía haber simplemente algunas de las prestaciones sujetas a derecho. A derecho, obviamente, el derecho va reglamentado en lo que decida la institución que es el derecho. Pero si ya reglamentas, si ya concedes los derechos en unos determinados márgenes, ¿Qué hecho diferencial lleva la prescripción técnica en algunas de estas prescripciones, ¿no? Con un riesgo, desde mi punto de vista, a la inequidad en las decisiones profesionales. Y es un tema que es un elefante en la habitación que no queremos ver, pero que, obviamente, cuanto más prescripción técnica incorpores en los procesos de otorgación de derechos, más riesgo de inequidad en las decisiones tomadas por la variabilidad, los sesgos que podemos tener todos nosotros y por cualquiera de estos aspectos, ¿no? Entonces aquí, y después hay una tercera capa, y aquí esta me preocupa también mucho, que es hasta qué punto la condicionalidad, condicionada una prestación determinada al cumplimiento de un plan de trabajo o de unos acuerdos, en función de cómo se generan estos acuerdos, ¿desde qué punto este es útil y desde qué punto de vista no nos ayuda a una concepción de los servicios sociales mucho más empoderadores, mucho más fomentadores de la autonomía, mucho menos ligados al conductismo en cuanto al método de intervención y no tanto al acompañamiento? Quiero decir que a lo mejor nos ponemos delante en nosotros mismos el problema, hacemos un discurso determinado y los métodos y formas que utilizamos no nos favorecen este discurso, ni empoderador ni esto. Es una reflexión, y seguramente va detrás del que hemos ido diciendo en nuestro documento de bases, ¿no? De tener un cuerpo de prestaciones sujetas a derecho, valoradas administrativamente y muy ligadas a un acuerdo político de qué quiero proteger, y sí, seguramente una serie de prestaciones de promoción social muy ligadas al plan de trabajo en positivo, es decir, cuáles son palancas de crecimiento. Y si son palancas de crecimiento, no las genera una condicionalidad de cumplir un plan de trabajo. Es que es la condición sine qua non para que se cumpla este plan de trabajo. Si yo quiero acceder a un diferente entorno de vida que necesite unas competencias determinadas, pagar para que estas competencias es un prerequisito, no es la condición, ¿no? ¿Hasta qué punto puede ser un modelo? Y va ligado. Además, y es una reflexión teórica por la falta de práctica que no tenemos, que tenéis vosotros en Palma y en Madrid. Nuestro es un modelo teórico que se implementa en territorios y no tanto una buena práctica que todavía no tiene. No sé si queréis hacer algún comentario, Catalina, José Ignacio. No es fácil. Bueno, jo volia dir, quan jo he començat dient que no són subvencions, però sí que en feim una valoració professional prèvia, és gairebé de dret. I dic gairebé perquè no existeix una via... de facto són de dret si tu compleixes el requisit del barem, és a dir, cobres menys de salari mínim i portes la documentació, perquè hi ha una valoració social prèvia, perquè estàvem en els fons en aquest impàs de fer feina a l'administració pública contra interventors, secretaris, que tu supos que les persones que estàveu mirant sabeu quina lluita és, i tot i no les subvencions regulades per llei autonòmica a Balears, nosaltres hem fet la mesura de no són subvencions i no fa falta recollir el tiquet de compra que de Nacho, de què compres, què no compres, a la cobertura de necessitats bàsiques. Però tot i així, el nostre propi catàleg hem deixat totes les ajudes de cures i acompanyament si subjectes a pla de feina. Tot i podríem haver-ho
per llei. El que passa és que te retornen tantes de vegades des de serveis jurídics i des d'intervenció l'esborrany de reglament que ja acabes fent una negociació i dius que és per nosaltres imprescindible és que siguin les de l'avaluació professional prèvia. Clar que estaria molt bé que la passa següent del nostre model sigui que aquesta avaluació professional prèvia sigui una convocatòria oberta simplement deixant els requisits i que s'autoritzi. Però crec que és una bona mesura d'impàs que sigui la figura de treballador social, qui ho reconeix, etcètera, per el que parlaves abans, no? També per l'acompanyament de canvi de cultura. I respecte a condicionar o no, si ha servit o no, jo no ho sé. Fa 30 anys que des de la universitat ens ensenyen a fer plans de feina i ens diuen que és el mètode de la intervenció social. I és així, no? I és una mica dins la cultura. Ha funcionat o no? No. Darrerament hi ha estudis importants de coses que podrien que ho posen en dubte. Jo crec que no és ben bé a l'Ajuntament qui ha de fer aquest tipus d'anàlisis, és obvi, però sí que des d'aquest plantejament jo crec que la clau és la voluntarietat, no? És com canviar el xip des de la mirada professional i de cultura que estem acostumats a tenir, de condicionar, que és el pla de feina diu que si no vaig a no sé quines classes de castellà no, o de no sé què, no aconseguiré tal, i per tant no rebré aquesta ajuda, sinó nosaltres com a administració pública assumir que nosaltres fem això, fem aquestes cures, fem aquest acompanyament de la voluntarietat i deixar de posar la mirada que estem condicionant. I, per tant, per no condicionar, hem de tenir moltes merda, no subjectes més garantides i no subjectes a tal, perquè al final la persona pugui anar jugant amb el seu moment personal, no? En aquest moment ten capacitat de treballar procés i de tenir la voluntarietat de fer una incorporació social. I en aquest moment estic en aquest lloc de la casella que és cures, és acompanyament i tal. Però després tinc un altre moment on no estic en disposició personal de que se me faci un seguiment de segon quin tipus, perquè simplement no vull. No vols, doncs, senalla bàsica, són 250. Estàs en aquest altre moment, doncs, senalla bàsica, més beques d'infància són 600. No, és una manera una mica així d'explicar-ho, però jo crec que és un poc per mi o per la mirada que nosaltres hem intentat posar és una mica aquesta. Us trasllado un comentari i una pregunta del públic. El comentari, la Berta Mora de l'Ajuntament de Mataró ens diu que Mataró, el bo d'aliments i líder dels subministres es gestiona per via administrativa. I la pregunta, en aquest cas no sabem qui la formula, no ha deixat el nom, però va dirigida al José Ignacio, diu, en algun moment se ha planteado que la valoració social de professionals pudiera ser totalment objetiva en base al compliment d'uns criteris, com per exemple monoparentalitat, familia numerosa, discapacidad, violencia de género, y que esto permitiera que el OK de una prestación lo diera personal administrativo? Bien, nosotros tenemos, o sea, existe un baremo, pero el baremo no cierra, hay un margen para la subjetividad. O sea, sí que da X puntos, bueno, hay un montón de ítems en los cuales digamos que sí que está objetivado todo el informe hasta una parte final, que es en la que el profesional puede dar de 0 a 2 puntos según el criterio, ¿vale? Vamos, según su propio criterio profesional. Entonces, ahora mismo no existe ningún tipo de, o sea, no existe esta valoración totalmente objetiva, ¿no? Lo que sí es un corto, es un pequeño margen el existente, ¿vale? Nosotros es que partimos de una realidad legal muy diferente a mis compañeros de mesa. Así que nosotros estamos atados a la ley de subvenciones. Figuraros que aquí fue una guerra total sacar una ayuda prepagable. O sea, lo prepagable, y yo siempre digo, por desgracia o gracias a la pandemia, pudimos convencer a la organización jurídica e intervención de la administración en Madrid de que se podía conceder una ayuda de manera prepagable.
Entonces, esto ya fue un avance enorme, ¿eh? Pero sí que lo hemos planteado, incluso, por ejemplo, en otros tipos de ayudas, por ejemplo, nosotros concedemos un complemento para el precio reducido de comedores escolares. Estamos viendo el tema de unas convocatorias, por eso estamos estudiando, para que no sea necesario un informe social, sino simplemente estar en intervención social. ¿Qué significa estar en intervención social? Tener una historia social abierta, ya está. O sea, es que yo estoy con Miguel Ángel, o sea, ¿qué aporta? Estamos hablando de que un chaval coma en el comedor de manera gratuita. Es que a veces nos vamos a meter en una valoración profesional, o que un mayor se le haga una adaptación de bañera por ducha. Es decir, que si tiene un auxiliar que le está ayudando a asearse y la bañera está suponiendo una barrera para su aseo, de verdad que yo creo que no es preciso ninguna intervención, ningún proceso de intervención ni ninguna valoración. Simplemente es que una persona mayor pues tiene dificultad para levantar la rodilla. Entonces, efectivamente, tendríamos que pensar en qué procesos aporta la figura de profesional un valor añadido. Y en aquellas en las que no, retirarlo. Lo que pasa es que nosotros, tanto desde nuestra ley de la comunidad autónoma, las ordenanzas nuestras las podríamos modificar, efectivamente, pero es que nuestra ley también nos lo impide. Entonces, nosotros, aunque lo hemos marcado, estamos intentando reducir aquello que llaman valoración social, es decir, simplemente que sea un check y que no sea un informe social, porque claro, ¿qué valoración? ¿Qué es una valoración? También esto podríamos estar otra mañana, ¿no? Pero sí que estamos intentando reducir el número de valoraciones. También es verdad que, ya os lo digo ahora que nadie me oye, muchos profesionales se cierran a querer valorar aquello que yo ahora mismo estoy diciendo que no debería ser objeto de valoración, ¿eh? Es decir, que cifran un poco su rol en esta función, voy a decir, de control, ¿vale? Entonces, ahí sí que tenemos que trabajar con nuestros profesionales para que asuman ese otro, o que quieren que esos, por ejemplo, esos listados de las becas de comedor pasen por sus manos, ¿no? Es decir, que hasta qué punto también tenemos que hacer una reflexión, decir, bueno, sí, queremos que esto se reduzca en lo que es esta valoración y que sea un check y punto. Y nosotros tendremos que hacer otras cosas, a lo mejor ir a visitar a todos esos chicos o ver qué está pasando en las familias X, ¿no? Pero no ponernos en una figura de control previo, ¿no? Era una pregunta que nos formulaba a Ana Valero desde Terrassa, que antes no la hemos citado. Muy rápidamente, porque estamos fuera de tiempo, Mercè Joan, del Hospitalet de Llobregat, nos dice: no se ha hablado de las cuantías de estas tarjetas ni de ayudas. Sí que nos hemos referido en una pregunta que nos formulaban desde Argentona, pero no sé, José Ignacio, si puedes hacer un resumen muy breve de estas cuantías, de las tarjetas de familia. La cuantía mínima para una persona es 140 euros. La cuantía máxima para 6 personas son 700. Es que es todo un baremo que viene. Una persona tiene un rango mensuales. Sí, mensuales. Una familia de 6 personas podrá tener entre 700 euros y 440, dependiendo de su renta per cápita. ¿Vale? Esto está en nuestra página web, si buscáis ahí tarjetasfamiliamadrid.es, sale en todo el baremo. Pero sí, digamos que el que menos cobra una tarjeta es una persona sola, digamos, que cobra 140 euros, y la que más tarjeta tiene es una familia de 6 o más, que tendría 700 mensuales. Perfecto, pues muchísimas gracias. Sí. No, anava a contestar, anava a contestar la quantilla de la nostra escenari bàsica, sí. Que és una persona 2,50, 2, 3, 80, 3, 4, 50 i tope 600. Perfecte, doncs esperem haver aclarit el dubte de la Mercè Joan de l'Hospitalet. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies a tots tres per aquesta taula rodona. Moltes gràcies i molt bona tarda. Moltes gràcies també. Muchas gracias, en nombre del ayuntamiento, muchas gracias por invitarnos.
Sí, ha estat un plaer. Ha estat un plaer compartir, conèixer aquestes experiències. Per als qui ens seguiu, els qui ens heu estat seguint durant aquesta segona sessió de l'escola d'estiu, recordem que la sessió demà serà presencial, serà l'espai Francesc Bonmaison, com ho va ser ahir, i en concret la de demà estarà dedicada a les polítiques de promoció del benestar emocional, una temàtica que ens consta que és important per als municipis i que ha generat molta expectació de cara a demà. Molt bona tarda a tots. Thank you.